Aquest és el moment en què Javier Ortega Smith participa aquest diumenge a l'acte multitudinari de Vox a Vistalegre, a Madrid. Para poder respirar tranquilos. Dos dies després, el seu partit emet aquest comunicat. El polític ha donat positiu a les proves per Covid-19. A partir d'aquest moment comencen les sospites entre els contactes estrets que hagués pogut tenir el secretari general de Vox amb els assistents a Vistalegre, entre els quals militants i càrrecs de tot Espanya. Al Parlament Balear, dos diputats d'aquest partit i l'assessor del grup parlamentari abandonen el ple. Això en compliment del que els ha demanat la formació. Faran feina des de casa i se sotmetran a les proves per descartar contagis. Hemos tenido contacto directo, pues vamos a hacer nuestra prueba. L'absència dels diputats de Vox ha obligat a suspendre durant una setmana l'activitat parlamentària al Congrés, inclosa la sessió d'avui. Por prudencia y por recomendaciones sanitarias han considerado no asistir y esto reduce la legitimidad democrática de las decisiones y de las votaciones que podríamos tomar esta semana. També s'ha suspès l'activitat al Senat i l'Ajuntament de Madrid ha desallotjat l'edifici dels grups municipals, on també fa feina Ortega Smith en ser portaveu de Vox a l'Ajuntament de la capital.